Més de 200 cantaires ja preparen l'estrena de Carmina Burana Terrassa al Teatre Principal. Un campus universitari, 27 hectàrees de zona verda i un ambiciós projecte d'innovació. Aquestes són les tres grans branques del projecte Torre Bonica Living Lab. L'Ajuntament de Sant Cugat ha posat en marxa un pla de prevenció de drogodependències entre els adolescents i joves. Una d'aquestes accions ha estat la disputa de la segona edició del Torneig Nocturn Mix de Futbol 7. El WhatsApp ha canviat la manera de comunicar-nos. La comunitat educativa és una de les que s'ha vist més alterada i és que és habitual que cada classe tingui un grup de pares que es comuniquen a través del mòbil. Aquesta nova dinàmica provoca que sovint es magnifiquin o es creïn malentesos. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Més de 200 cantaires ja preparen l'estrena de Carmina Burana a Terrassa, al teatre principal. Vist l'èxit d'aquesta iniciativa, on els cantants s'hi podien apuntar per formar part de l'obra, s'han programat dues sessions més. A només una setmana de la gran estrena del Carmina Burana a Terrassa, més de 200 cantaires es preparaven abans d'afrontar un cap de setmana intens. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu on els cantaires s'hi podien apuntar per formar part de la iniciativa. En un principi hi havia programades dues sessions al teatre principal, però en vista de l'èxit rotund d'entrades venudes es va decidir afegir una nova sessió sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor està format per cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. Els assajos han començat el mes de febrer, el que passa que ja abans la feina de preparació va ser molt llarga i de difusió perquè aquí no només hi ha corals de Terrassa i Rodalies, com som els de Mata de Pere, sinó que també vam fer una crida des de la Federació de Corals perquè vingués altra gent. A mi m'agrada molt perquè sentir els altres també és una experiència que jo mai havia vist un cor tan gran ni encara menys participat. És una mica difícil, però perquè estan en alemany, però està bé. Des de dins és una experiència molt interessant, tot i que són moltes hores d'assaig, però al final acaba, acaba valent molt la pena perquè és una obra molt interessant. Tots estaven molt implicats i això es notava. També hi havia molta varietat de, de gent, hi havia des de nens als del conservatori, molta gent gran, mitjana, i no estem acostumats a, a veure els nens i els joves que posen una il·lusió, com, com és com molt diferent, estem acostumats a una mitjana d'edat grandets i quan veus els joves i els nens pues, et fa molta il·lusió. A mi penso que és molt important perquè són peces que les corals soles no podem fer i llavors ens doncs, t'has d'agrupar amb altra gent i d'aquesta manera doncs, bé, treballes i, i és molt interessant. A mi em sembla molt bé que hi hagi aquesta varietat perquè dona també molta... Bé, l'experiència que posen els, la gent que hi ha ja és més gran i la, les ganes que tenen de, de fer coses noves als joves. Per tant, aquesta barreja va molt bé, crec. I finalment, el dia més esperat ha arribat. Després d'un calendari intens d'assajos, ja ho tenen tot a punt per mostrar la feina realitzada durant tants mesos. Un cop passats els nervis de la primera sessió, els cantaires fan balanç de l'experiència viscuda. És un projecte magnífic, és una experiència fantàstica. La millor resposta la donen els cantaires i la donen el públic, que són els que sempre jutgen des de dintre i des de fora, i en aquest cas tots són són eh, molt positius, els comentaris, eh, totes les impressions. Jo, personalment, estic molt satisfet i molt orgullós que, que a Terrassa ens atrevim a fer aquestes coses i la ciutat hi sàpiga respondre. Ha sigut una experiència inolvidable, la veritat. És que ahir ens vam emocionar a quantitat perquè... Bueno, va ser la primera vegada vam sentir, bueno, vam viure molt. M'ha agradat molt que ens hagin vingut a veure tanta gent i espero que jo he disfrutat i espero que els altres també tant el públic com els altres del cor. Es tracta d'una obra que no és la típica obra de música clàssica sinó que té elements que intenten imitar la música medieval llavors fa que sigui una obra una mica més dinàmica i molt molt fàcil d'escoltar i que al públic li agrada molt. Ha sigut molt guai perquè hem fet ja dos concerts, a primer a va omplir i a segon han quedat molt poques cadires buides i ha estat molt bé. Quan t'apuntes a un a un concert d'aquests, un participatiu d'aquests, t'esperes, bueno, t'apuntes més per gaudir tu, per disfrutar, que, i no t'esperes que el públic respondrà d'aquesta manera. La veritat és que tot ha sigut impressionant. Eh, la preparació, l'estada, l'estimació que ha posat tothom, Terrassa que s'ha volcat, bueno, impressionant. O sigui, jo em sento una privilegiada de poder venir de Barcelona a cantar aquí. Home, molt positiva, perquè de fet nosaltres ho fem per fer concerts, no? I tot i que és un esforç molt gran, haver-ne de fer tres, eh, també val la pena, ja que has dedicat molt esforç a treballar, poder fer més d'un concert, no? Jo penso que ha valgut molt la pena perquè ens ho hem passat molt bé, hem fet disfrutar la gent i hem disfrutat nosaltres i també hem après una mica d'alemany. No sé quantes vegades ens en recordem que a Terrassa hi hagi dos concerts, s'exhaureixen les entrades i se n'hagi posat un tercer, amb música clàssica. I jo, del segle XXI, ho recordo. Eh? Vull dir que el fet que hi hagi molta gent implicada, lògicament, porta molt públic, però Uh, si la gent implicada no n'estigués satisfeta, no hagués fet propaganda, no hagués, no hagués dit a la gent, veniu-nos a escoltar, que estarà molt bé. O sigui que la millor garantia sempre és el boca a boca dels que hi estan participant i perquè s'ho passen bé, perquè hi creuen i perquè n'estan orgullosos i ho volen ensenyar, fan la propaganda i la gent llavors ve i respon. I la resposta ha sigut realment uh, impressionant. Després de molts mesos d'assajos intensos, els cantaires han portat a l'escenari l'obra d'un projecte que ha superat totes les expectatives. Un campus universitari, 27 hectàrees de zona verda i un ambiciós projecte d'innovació. Aquestes són les tres grans branques del projecte Torre Bonica Living Lab, una finca que va adquirir el Consorci Sanitari de Terrassa el 2010 i que segueix amb més força que mai. El Consorci Sanitari de Terrassa va adquirir el 2010 la finca de Torre Bonica per uns 8 milions d'euros quan va decidir esdevenir un campus universitari. L'edifici principal, les altres construccions properes i la finca en general ofereixen moltes possibilitats i el projecte s'ha anat engrandint, sempre girant al voltant de la millora de la salut de la població, hàbits de vida i envelliment saludables. És el que es coneix com a Torrebonica Living Lab. Tot aquest espai, aquesta finca, volem que funcioni com un Living Lab, que és la terminologia internacional que defineix un espai en el qual hi ha temes de formació, temes de recerca, temes d'innovació, en participació d'això que anomenen la quàdruple hèlix, que són les institucions les àrees de coneixement, sigui universitats, hospitals, les empreses i la ciutadania. Torre Bonica Living Lab són tres projectes en un. Primer, el campus universitari, que s'ubicaria a l'edifici principal. Aquí s'ha de traslladar l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional, que ja gestiona el Consorci, però també altres estudis de postgrau de la mà del taulí i sota el paraigües de l'autònoma. La segona branca són les 27 hectàrees de la finca que s'emmarquen en l'anella verda de Terrassa amb el suport de l'Ajuntament. El centre de jardineria Leura treballa talla els camps convertits en horts i l'espai és ja escenari de moltes activitats de la ciutat, com el Dia Mundial de la Salut. I la tercera i més ambiciosa pota és la innovació. Però hi ha una part, que és la part d'innovació, en no? la qual hi ha projectes que hi participen conjuntament empreses, hospitals, en aquest cas hem dit els tres d'aquesta conurbació, i que és un projecte que té una vida pròpia en diem un Healthcare Innovation Lab, que està acreditat a Europa a l'Associació Internacional de Living Labs, que és la Enoll, per tant, que ja té una realitat, i que aquest projecte en concret, l'Ajuntament l'ha fet seu, el vincula al Parc Científic Tecnològic Orbital 40, per tant, forma part de l'estratègia Terrassa d'innovació de, de la ciutat. El projecte d'innovació en sanitat és un projecte tan gran que fins i tot la Fundació i el Consorci l'ha obert a altres actors de la ciutat i fins i tot a altres actors de fora de la ciutat en el context de l'Orbital 40, de manera que s'hi junten universitats, s'hi junten empresa privada, s'hi junten altres organitzacions sanitàries, inclús eh, s'hi ajunta el propi Ajuntament o altres ajuntaments del Vallès. I aquesta ha sigut, d'alguna manera, aquesta aposta municipal de poder col·laborar, de poder, de poder facilitar, d'actuar com, com a ròtula en l'àmbit de de que, de hi hagin el sector públic, el sector, el sector privat, amb una aposta d'estratègia de futur a curt i mig, i mig termini. Per tant, això doncs, a, a, en aspectes de, de, de recursos europeus, etc., és el moment en què estem treballant i jugant i apostant fortament per això. De moment, tots els actors funcionen en xarxa, però la voluntat és que tot s'acabi ubicant a Torre Bonica, a la zona de les antigues granges, amb finançament europeu principalment. Aquest projecte està buscant finançament en l'estratègia anomenada RIS3, que és l'estratègia aquesta intel·ligent que diuen, RIS3CAT, que té una línia per projectes locals, que són els plans territorials, en diuen el PEC. Terrassa aposta perquè el seu PEC, els antics fons estructurals, FEDER, que en aquest moment s'anomenen RIS3, sigui aquest. Això són projectes que són fons de finançament europeu, que han de sortir, que amb aquests fons de finançament més el bon funcionament de l'escola permetrien que un cop eh, tinguem el projecte ben consolidat, tot vingui cap aquí i implementem el projecte de cop. El nostre projecte està composat per 66 projectes amb un valor en aquest moment global de 44 milions d'euros, amb una situació ideal. No? ens en finançarien la meitat. Segur que no serà amb aquesta quantitat, perquè són molts diners, però nosaltres tenim els deures fets. Un cop arribin els fons europeus, el termini d'implementació és de 4 anys. Les aplicacions pràctiques per als pacients són moltes i diverses. O imaginem-nos un malalt eh, gran que té diverses patologies, que després d'algun d'aquests projectes d'innovació aplicada, des de casa seva se li controla amb un sistema informàtic, el seu pes, la seva pressió arterial, ha de visitar menys el metge de capçalera, està més ben controlat i ho fa amb coordinació amb els serveis socials de la ciutat. Tothom hi està d'acord eh, amb això i per tant el que cal és sumar els esforços, fer possible, fer pas a pas, amb la idea de que el dibuix final no es pot fer de cop. Si fóssim milionaris, doncs i això val tant, ho faig demà. Aquesta no és la, la situació, ni d'aquí ni de ningú s'ha de fer amb molta cooperació, molta complicitat i amb uns eh, plaços establerts. No? L'Ajuntament de Sant Cugat ha posat en marxa un pla de prevenció de drogodependències entre els adolescents i joves que incidirà en l'àmbit educatiu, la comunitat i l'oci. L'objectiu és oferir informació veraç i no catastrofista als joves i a les seves famílies, que es vincularà a través d'una campanya de sensibilització, formació a famílies i professionals i tallers als instituts. Una d'aquestes accions ha estat la disputa de la segona edició del torneig nocturn mix de futbol set, per a joves d'entre 12 i 18 anys. A més de 6 hores de futbol, els participants han participat en tallers on se'ls ha informat dels efectes i perills del consum d'alcohol i de drogues. Educar amb valors i fer-ho a través de l'esport. Des de fa dos anys, la penya balaurana Sant Cugat ha engegat una iniciativa per conscienciar els joves de la ciutat de la importància de saber els riscos del consum de l'alcohol i les drogues i, a més, els seus efectes a través del torneig nocturn mix de futbol 7 adreçat a joves d'entre 12 i 18 anys. Això va ser una iniciativa nostra. Sempre intentem, d'alguna forma, arribar als joves mitjançant l'esport, però per intentar transmetre una sèrie de valors, en aquest cas, doncs, els perills de, del consum d'alcohol durant l'adolescència, i va començar a formar-se la idea al cap, la penya va començar a tirar endavant el projecte, Tim Perners va afegir de seguida, i després amb l'Ajuntament com a col·laborador, i aquest any també amb el patrocini de la UIC, que per nosaltres ha sigut molt important i que valorem molt positivament. L'objectiu d'aquest torneig és fer veure als joves que comencen a sortir que a la nit es poden fer moltes coses molt divertides doncs, a part d'anar a bars i d'anar a, veure. Una de les coses que es poden fer és estar amb amics i fer esport. I això és una mica doncs, els que li volem ensenyar. Després d'una primera experiència la temporada passada, l'entitat blaurana enguany ha tornat a organitzar amb l'ajuda de l'Ajuntament Sant Cuatenga, la Universitat Internacional de Catalunya i l'empresa Un Segon, la segona edició d'aquest torneig que combina l'esport amb el treball en els valors. Una iniciativa que es troba marcada dins del Pla de Prevenció de Drogodependències en joves i adolescents del consistori Sant Cuatenc. El pla, amb el lema Un segon informa't, decideix i viu, té quatre accions destacades. Una campanya de sensibilització, accions de formació a les famílies i a professionals i tallers als instituts del municipi havent atès uns 1.100 joves durant tot el curs. Moltes instituts ens, han, ens van fer un feedback molt, molt positiu i de fet, tot, durant tot aquest any eh, ens anaven perseguint dient que si tornem a repetir perquè la, la va ser molt bona i la resposta i la, la millor prova és això, no? que aquest any hem fet un ple absolut. Pel que fa al torneig, en equips d'entre 9 i 12 jugadors, amb un mínim de 3 noies i un tutor, el torneig es va desenvolupar el dia 11 d'abril a les 9 de la nit fins a les 3 de la matinada. A més dels participants, per la gent de Camp Magí de Sant Cugat van apropar-se molts joves i també pares. A través dels diferents tallers, els prop de 200 joves que han participat en aquest torneig han pogut conèixer els efectes de l'alcohol i les drogues sobre l'organisme, amb les explicacions dels terapeutes participants de la jornada, o bé també amb situacions que simulen els efectes del consum. Està clar que la seva principal eh, interès és el, la, el, el futbol, no? però llavors que fem, hem muntat, les activitats estan muntades de manera que intentem transmetre pocs missatges curts i com, com, totes les activitats tenen a veure més o menys amb el mateix missatge. O sigui, en vez de fer un, una gran campanya àmplia, ens hem centrat en, en, els efectes i els riscos que té l'alcohol, dos o tres riscos, la pèrdua d'equilibri, la pèrdua de capacitats, no? i a partir d'aquí, doncs, que el fet de passar per quatre tallers diferents, doncs, reforcem aquest missatge. No? Eh, l'alcohol no ens pot aportar res bo si és en excés, i... però una mica es pot consumir i no pot passar en res important. Ens han parlat de que s'ha de conduir amb precaució, bueno, seny i no es pot veure ni anar drogat. I a l'altre havíem de, de tombar unes villes amb uns pals. Ens han dit que si veus alcohol és perillós perquè perds el coneixement i no saps el que estàs fent, perds l'equilibri. Llavors és molt important no veure alcohol. Amb aquest pla es volen trencar alguns mites i remarcar el perjudici d'alguns tipus de consum, incidint en el fet que no tots els consums porten problemes, però cal parlar amb els joves perquè aquests consums no siguin problemàtics. Sí, de fet, l'activitat que fem aquí de preguntes i respostes, les preguntes que fem tenen molt més a veure ja amb situacions que és molt, molt més quotidianes, no? de quan surten de festa, què fer per reduir eh, els riscos de, el, a la sortir, no? espaiar els, els consums... Bé, en certa manera, no parlem tant d'un missatge del no consum... No? Eh, sinó que en certa manera el que volem és que quan, quan surten de festa doncs, redueixin el, els riscos. No? Tot plegat per intentar reduir el consum de substàncies estupefaents entre els joves sancoatencs. L'alcohol és la que més consumeixen els joves de la nostra ciutat per sobre de la mitjana catalana, mentre que el consum de tabac es redueix. També són presents el cannabis, la cocaïna i els estupefaents, però per sota de la mitjana catalana. El WhatsApp ha canviat la manera de comunicar-nos. La comunitat educativa és una de les que s'ha vist més alterades i és que és habitual que cada classe tingui un grup de pares que es comuniquin a través del mòbil. Aquesta nova dinàmica provoca que sovint es magnifiquin o es creïn malentesos o que les famílies corrin el risc d'exercir de secretàries dels seus fills. És per això que des dels centres educatius demanen prudència i fins i tot alguns mestres ja ens aconsellen el seu ús de la meva classe ja m'han demanat deures. Hola. Algú em pot dir els deures d'avui? S'ha deixat l'agenda. La Carla té uns pantalons que no són seus. Algú té els de la Carla? <laughs> Clar, s'has trobat Però ràpid. Però m'ha servit prou ràpid. Deures, roba perduda, aniversaris o xafarderies. El grup de WhatsApp dels pares treu fum. Asseguren que poden arribar a rebre més d'un centenar de missatges al dia de cadascun dels grups de classe dels seus fills. Uf, moltíssima massa. De vegades s'ha de silenci i tot. Del cole jo tinc un grup del futbol, un grup de la rítmica, un grup de la classe de la nena petita i un de la classe gran 4. Bueno, de grups de WhatsApps escolars, eh, de moment per sort només hi ha un dels pares de de la gran de l'abril. Eh, suposo que en la petita arribaran i no tardaran massa en arribar també els grups, però de moment estem tranquils, tampoc no ens podem queixar. Malgrat l'incesant en activitat en aquest grup de pares, defensa que l'eina resulta molt útil per gestionar la relació amb l'escola i compartir informació de manera més ràpida i resoldre dubtes. Som com a les secretàries de del grup, perquè clar, algun dia la nena no ha pogut anar, doncs preguntes, escolteu, s'ha fet alguna cosa a l'escola, no sé què, i sempre vas al dia i no te quedes, vull dir, estás al dia i estàs bé, dir, per això funciona molt bé els whatsapps. Normalmente entre los padres más que nada yo estoy vinculado con los chicos del fútbol y es pues quién se ha dejado la ropa, ¿Qué, a qué hora es el partido, quién va, quién no va, quién está malo, quién no se encuentra bien, o, más que nada es el típico tema de, de, de niños y fútbol. Tot i així hi ha altres mares que no ho veuen amb els mateixos ulls. Crec que estem arribant a un punt doncs, que ens estem convertint com a les secretàries dels, fill, dels nostres fills. Doncs eh, no ha portat els deures o s'ha deixat els deures, no. Jo em nego, en aquest sentit em nego, perquè crec que el meu fill vull que sigui responsable i si vull donar-li aquest valor, si jo li estic fent la feina, d'aquesta manera no no agafarà mai aquest valor, aquest compromís. Tot i les avantatges que proporciona aquesta eina, hi ha famílies que admeten que el seu ús sovint genera malentesos, per això hi ha escoles que ho han desaconsellat. Alguns s'ha generat, jo crec que més que res perquè a vegades no ens podem dir les coses o no ens expressem com realment ho faríem, si estàs cara a cara o com te pots expressar. Llavors pot ser que les coses se puguin malinterpretar d'alguna manera. A la reunió que fem a principi de curs ens van suggerir que no fem un grup de WhatsApp per als malentesos, sobretot dels deures, que volen que els nens siguin independents, que si un nen s'oblida algú cosa que sigui responsable del que s'ha oblidat. Altres centres, en canvi, opten per conviure-hi i afegir els professors en moments puntuals. Sobretot se diu que, que ho trobem bé, no?, però que, que tractin doncs, el que el amb prudència, no?, que, que no s'utilitzi doncs, per, per fer una crítica negativa d'aspectes que es puguin donar o bé al centre o bé directament d'algun professor. Recordo, per exemple, quan es va fer un, una, una cursa i van participar quatre professors del centre, i llavors es va propiciar que tant alumnes com professors com pares, poguessin, estar, poguessin formar part d'aquest grup per poder seguir el desenvolupament d'aquesta cursa. Per altres motius, doncs, els, els professors poden, poden utilitzar-ho, eh? per exemple, amb, amb, amb excursions, per poder estar localitzats en, en tot moment, i activitats puntuals. Eh? La necessitat d'utilitzar aquesta via de comunicació està evident també entre els professors, sempre i quan hi hagi una finalitat i s'utilitzi de forma correcta per evitar conflictes. En canvi, des de la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya al Camp de Tarragona, la FAPAC, asseguren que no han hagut d'intervenir en aquesta nova dinàmica i insisteixen que s'ha d'apostar per l'ús de les noves tecnologies, però sempre des del respecte. Nosaltres tenim experiències molt positives, o sigui, des de la FAPAC no tenim cap mena de notificació de cap AMPA que hagi tingut problemes originats per l'ús del WhatsApp com una eina de comunicació entre pares. Eh, tenim exemples, eh, coneixem, més ben dit, exemples de, de grups de pares que fins i tot en el mateix grup hi ha el mestre i és una eina que, que es, que es vegeix doncs, per comunicar què s'està fent a l'aula, quin és el dia a dia, etcètera, etcètera. Des de la Generalitat argumenten que són conscients de la problemàtica d'aquest mitjà de comunicació. L Ensenyament, per la seva banda, no descarta aplicar una regulació en un futur. S'ha comprovat en alguns casos que a través d'aquest WhatsApps fets en inici amb la millor de les voluntats doncs, han aparegut temes doncs, que, no, que no eren les correctes i per això el que es demana és prudència, però clar, eh, aquest tema en el seu dia haurà de tenir una regulació, en aquest moment fixem-nos que tot, és, tot està molt obert i que sorgeixen conseqüències o temes no previstos. En aquest sentit, cada vegada més escoles donen consells sobre el seu ús i fins i tot hi ha ampes que han organitzat xerrades i cursos sobre l'ús de les xarxes socials i les noves tecnologies. Obrir la boca, tots la boca. I amb això acabem. Nosaltres tornem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi bé.